Hola, bon dia i benvinguts al meu canal. Soc Carmen i en l'episodi d'avui de Estudiem Valencià d'altra manera he preparat uns consells que a mi em van ajudar a aprovar l'examen de valencià al primer intent. Si vols aprovar l'examen de valencià de B2, C1 o C2, no et perdes cap episodi. Molt bé, comencem! En l'episodi d'avui us presente 6 passos que em van fer servir a aprovar l'examen. En el primer pas hem de contestar a unes quantes preguntes. Tot seguit hem de fer un plan d'estudi, després elaborar targetes, fer redaccions i practicar l'expressió oral, fer exàmens, així com llegir i escoltar el valencià. Primer comencem amb les preguntes. En aquest apartat trobareu 10 preguntes. Abans de començar d'aprendre valencià, cal identificar el nostre nivell i la motivació que tenim per a estudiar aquest idioma. I em preguntareu, per què necessitem saber la motivació? Doncs és molt important. T'explico el meu cas. Soc estrangera i vaig començar a estudiar el valencià l'any passat, quan necessitava tindre el nivell de C1 de valencià per a poder opositar. Era un repte molt gran, perquè era un idioma nou, però a mesura que començava a aprendre el valencià, les regles gramaticals i tot allò que està al voltant d'aquest idioma m'agradava cada vegada més. Estaria bé si podeu contestar aquestes preguntes. En aquest apartat, la primera cosa que hem de fer és organitzar el material i la informació que necessitem. Per això hem d'apuntar també les hores lliures que tenim i les activitats que hem d'elaborar. Cal fer una llista amb tasques diferents i també identificar la nostra forma d'estudiar. És a dir, estudiar en blocs d'estudi. Començar amb una hora d'estudi, una pausa de 15 minuts, seguit d'una altra hora d'estudi. Com podeu observar, a mà dreta està el meu pla d'estudi. I tinc un exemple. Un dia em vaig posar a estudiar 3 hores seguides i vaig observar que la primera hora ha sigut un procés d'adaptació. Vaig notar que la segona hora era quan vaig obtindre el màxim rendiment i en la tercera hora començava a sentir-me cansada. Per tant, és important que identifiquis el teu pla d'estudi. En aquest tercer pas, observem la importància de les targetes per al nostre pla d'estudi, perquè ens facilita el repàs i perquè podem utilitzar i organitzar les idees per importància. Més endavant faré un vídeo tutorial sobre les targetes. Però què posem en una targeta? En primer lloc, hem de posar els títols o subtítols, així com les idees principals, arguments essencials, etc. També cal posar informació o detalls addicionals que t'ajudarà a entendre millor el tema. Cal utilitzar colors perquè són més visuals, només de 3 colors com a màxim. Un color per als títols, un altre per detalls i un altre per a escriure els continguts. Només em falta explicar l'última part d'aquest vídeo, que es tracta dels apartats escoltar, exàmens i redaccions. Recordeu que cal veure la televisió i escoltar la ràdio en valencià cada dia. També heu de fer exàmens molt sovint. Un altre consell és de llegir diàriament un article d'opinió de qualsevol periòdic, revistes o blogs i després de llegir fer una redacció amb tot el vocabulari o frases fetes que heu trobat i d'aquesta manera podeu ampliar el vostre vocabulari. Aquests han sigut els meus consells. Fins ací l'episodi d'avui. Ens veiem per ací. Adeu!